El Col·legi Mare de Déu de Montserrat ha estat reconegut com un dels 50 centres educatius més innovadors del món. En només 5 anys, el nivell de comprensió lectora ha passat del 17 al 85%. Situat a la vessant nord-occidental de la serra de Collserola, Sant Cugat del Vallès ha viscut un creixement exponencial durant els darrers anys. Us proposem conèixer l'origen de la toponomia de la ciutat. Les biblioteques catalanes associades a la UNESCO programen diverses activitats per fomentar la cultura de la pau. L'objectiu és fer saber a la ciutadania com s'està treballant per la pau arreu del món. Hotelers i restauradors han expressat la seva disconformitat davant la campanya d'informació sobre la nevada que havia de caure de forma generalitzada a tot Catalunya el passat cap de setmana. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Fa unes setmanes, el Col·legi Mare de Déu de Montserrat era reconegut com un dels 50 centres educatius més innovadors del món, segons l'estudi del psicòleg espanyol Alfredo Hernando. En només 5 anys, el nivell de comprensió lectora ha passat del 17 al 85%. Fa unes setmanes, el Col·legi Mare de Déu de Montserrat era reconegut com un dels 50 centres educatius més innovadors del món, segons l'estudi del psicòleg espanyol Alfredo Hernando. Gairebé tot l'alumnat de l'escola és d'origen magrebí o de les comunitats gitana o senegalesa, i per això la integració en aquesta etapa escolar és clau. El 2001 l'escola va començar a treballar com a comunitat d'aprenentatge amb la participació de pares, mares i voluntaris. En només 5 anys, el nivell de comprensió lectora va passar del 17 al 85%. Entre les actuacions educatives d'èxit que ha introduït l'escola, hi ha els grups interactius, dividint els alumnes en quatre grups, cadascun guiat per un voluntari. També fan tertúlies literàries, escacs i formació a les famílies, bàsicament per aprendre català la formació de familiars la fem des de la part més dialògica. Preguntem als pares i les mares quina formació volen i aquella formació que expressen que la necessiten és el que intentem vehiculitzar. Des d'una comissió mixta, que es diu de formació de familiars, on busquem voluntaris, quan l'administració no ens pot donar Eh, monitors, no? doncs des del voluntariat intentem arribar a aquest tipus de formació. Els grups interactius el que s'està treballant és currículum de, de l'àrea que es treballa, de llengua, de matemàtiques o d'anglès. Llavors el que provoca és que s'acceleri l'aprenentatge, que els mestres que poden fer un cop a la setmana el currículum l'avança molt més, però a més a més amb més intensitat i més qualitat, perquè aquell nen té la possibilitat d'aprendre, de verbalitzar l'aprenentatge i tots sabem que quan un nen o una nena verbalitza el seu aprenentatge és que l'aprenentatge l'està consolidant i se'l sap de veritat. Jo en una classe puc donar una secció, no? una secció de gramàtica. En canvi, quan a mi a l'aula entren voluntaris, jo sóc capaç de fer quatre vegades més. I els nens són reconeixedors de que aprenen quatre vegades més. Per què? Perquè jo no puc arribar a tots els nens. I amb els voluntaris sí que són capaços d'arribar. Jo faig un paper de dinamitzadora de l'aula, però no com a única mestra que tinc que interaccionar amb tots. Les classes interactives no és com una classe normal que hem que fer individualment, hem que fer-ho junts, tenim que ajudar-nos i cada grup fem uns, uns 20 o 30 minuts. I així ens, ens interaccionem, ajudem i aprenem més. Nosaltres a l'escola eh, aquest any hem començat el tema d'escacs, no? perquè creiem que és una, un aprenentatge super important, molt potent per tot el que comporta en els alumnes i completa molt tot el currículum de matemàtiques pare d'una mestra que s'ha jubilat i que ens dedica tot un matí per poder intervenir a les classes i des del, des del seu bagatge, que és superpotent, doncs projectem tot l'aprenentatge amb els alumnes. La tertúlia literària consisteix en llegir un llibre clàssic, universal, i els alumnes el que fan és que prèvia a la tertúlia han llegit de manera més convencional el text per entendre'l, els girs de, del vocabulari, no? del lèxic que estan estudiant, entendre aquelles idees i escollen un paràgraf que els ha impactat. Ja, i llavors el nen l'argumenta, per què escull aquell paràgraf. Fora de l'horari escolar, els alumnes es poden quedar dues tardes per fer deures, ajudant-se els uns als altres. El projecte ha aconseguit que algunes famílies s'impliquin senceres. I em quedo voluntària dos dies a la setmana, en quedo quan acaba la meva jornada laboral, em quedo de quatre i mitja a 5 i mitja per poder ajudar aquells nens que no tenen un espai a casa o que no tenen un, un clima tranquil de confiança per poder-los realitzar o que potser no tenen ajuda, doncs venen aquí i els ajudem durant una hora. Venen voluntaris i ens agrada a tots. I també el de la convivència és que eh, si ens passa alguns problemes que eh, fem una reunió de delegats i, i ens, aquí al, en la sala de mestres parlem de què ha passat. La meva mare ve d'aquí com de voluntariada, és la presidenta de l'AMPA. La meva àvia també ve de voluntariada i també, i també ensenya a les mares l'alfabetització. La meva tieta també ve de voluntària i, i el meu pare va a l'hort comunitari perquè així pot de plata hortalitzes i també portar-les a casa. Que no contemple poder estar en una escola on la gent de la comunitat educativa no pugui entrar a la classe. Nosaltres ja estem acostumats a que venen voluntaris, que poden ser famílies, poden ser exmestres que estan jubilats, pares, fills, de, de mestres, de companys, fins i tot companyes meves de pis venen aquí a fer voluntariat. I no entenc una escola on el món educatiu i el món familiar estiguin separats completament. No podria entendre estar en una classe tradicional on les úniques interaccions que tenim és la dels alumnes amb mi i no tenim més feedback amb altra gent que de cert temps la comunitat educativa eh, somia quina escola vol i els somnis es converteixen en objectius a aconseguir. Eh, L'any passat vam estar somiant i ara eh, un somni va ser els escacs i els escacs ara ja són una realitat. Creiem que en una comunitat d'aprenentatge els somnis són possibles quan hi ha una estructura que tingui ganes de tirar endavant l'educació dels nens i les nenes. L'estudi d'Alfredo Hernando només reconeix dues escoles catalanes, L'altre és el Col·legi Privat Montserrat de Barcelona. Situat a la vessant nord-occidental de la serra de Collserola, Sant Cugat del Vallès ha viscut un creixement exponencial durant els darrers anys per l'alta taxa de natalitat, una de les més altes de Catalunya. Amb aquest reportatge us proposem conèixer l'origen de la toponomia de la ciutat i la dels seus districtes. Amb més de 85.000 habitants, Sant Cugat del Vallès és una de les poblacions més joves de Catalunya. L'origen del municipi el trobem al lloc d'Octavià, una petita vila propera al monestir i la parròquia. La llegenda explica que la construcció del monestir es va fer en el mateix lloc on va ser martiritzat l'any 313 Cucufàs o Cucufate, Cugat en català, vingut de l'Àfrica del Nord per predicar la fe cristiana a terres de l'imperi romà. Amb el temps, aquesta població que es va formant en entorn del monestir, Comença seguint la Vila d'Octavià, que és del monestir de Sant Cugat, i com que és la Vila del monestir de Sant Cugat, acaba transformant-se en la Vila de Sant Cugat. I el nom d'Octavià només ha quedat conservat en el nom de la parròquia, que és Sant Pere d'Octavià. Un altre topònim del terme municipal de Sant Cugat del Vallès és Valldoreix, una EMD des de fa més de 50 anys. Es tracta d'un territori que es va repoblar quan els musulmans van marxar cap al sud de la península ibèrica. Valldoreix eh, vol dir la vall d'Aurexio. Uh, Aurexio era un senyor, és el nom d'un personatge, és un nom uh, d'origen occità i és una de les persones que van contribuir en aquest repoblament d'aquesta zona. Tot i que no ho contemplen els textos medievals del segle IX, popularment es definia Vall d'Oreix com la Vall d'Aurada, fent referència als camps de cereals que hi havia a la zona. Mirasol és un dels cinc districtes en què es divideix Sant Cugat, nascut després de la Guerra Civil a iniciativa dels germans Borràs. En aquest cas, el nom respon purament a raons comercials. Les marines, per què? Perquè era una zona inundable. És a dir, a l'hivern i sobretot a la primavera, quan plovia molt, eh, tota l'aigua que baixava de les, les escorrenties que baixaven de la, de la Rambla Jardí, que seria dalt de la Carena, doncs eh, hi anaven cap a la Riera, la Riera aquesta de Mirasol, doncs acabaven aflorant i aquells camps de baix eren uns camps absolutament enfangats. La floresta va néixer al voltant del tren. La construcció de la línia del Vallès de Ferrocarrils va ser el detonant de la primera urbanització d'aquest districte de la mà de dos propietaris, el de Can Busquets i el de Can Llobet, Precisament van ser aquests dos personatges els que van decidir urbanitzar-ne la zona amb la voluntat d'assimilar-la a una ciutat bosc, lligada durant anys al moviment hippie. En el cas de la, de, de la floresta volia ser una ciutat bosc. bosc eh? és, és una contradicció de termes, diguéssim, o és bosc o és ciutat, però les dues coses alhora és molt difícil. Però ells doncs, volien crear aquesta idea de la ciutat bosc. I aquesta ciutat bosc doncs, hi van dir la floresta, perquè la floresta és la selva. Eh? Una mica, diguéssim, quan diem una floresta, volem dir una zona selvàtica, una zona eh, forestal. Amb l'arribada del ferrocarril, la vall de la Riera de Vallvidrera va atraure molts visitants. Així és com les planes, a cavall entre Barcelona i Sant Cugat, va començar a créixer. L'atractiu de la zona va créixer per a famílies amb poder econòmic que hi van construir torres d'estiuets. L'orografia del terreny o el nom dels propietaris van poder donar nom a la zona, tot i que no està clar. És un topònim que és relativament modern i tampoc no hi ha... A veure, si hi hagués existit un nucli de població, llavors és molt més fàcil de seguir aquests noms, no? O hi hagués hagut una urbanització que hagués portat el nom a tot plegar com la floresta. La floresta queda molt clar, diguéssim, doncs perquè es diu la floresta. En canvi, diguéssim, en les planes no. El barri de Collfabà té l'origen en el cultiu de faves que s'hi feia històricament. Tot i ser un dels barris més recents de Sant Cugat, construït a partir dels anys 80, el seu nom té un origen històric que ha perdurat en el temps. Llavors aquest és un nom que el trobem registrat en el segle XVI i que és dels que s'ha mantingut més aquí a Sant Cugat, perquè n'hi ha hagut altres que s'han perdut absolutament. Un altre dels símbols de la ciutat és el Pí Pi un pipinyoner que forma part de la geografia del municipi des de 1714, quan Josep Serre Bogunyal va plantar. L'arbre, de 23 metres d'alçada i amb un perímetre superior als 3 metres, té una capçada de 21 per 15 metres d'amplada. Però, 241 anys després que fos plantat, per què el coneixem com el Pí Perquè la finca és la finca de Canxandri, i, per tant, doncs, és el l'arbre, diguéssim, doncs, agafa el nom de, de, de la finca. Eh? Tot, tot, i que, tot i que, que és una cosa que és molt curiosa, però registralment la finca no es diu la finca de Can Xandri, sinó que es diu la finca de Can Carreres. El pi, situat al parc de la Torre Negra, s'ha convertit en un símbol de la resistència enfront a l'urbanització. Des del 1998, Ajuntament i constructores batallen els tribunals per evitar que s'hi construeixin pisos. Les biblioteques catalanes associades a la UNESCO programen diverses activitats per fomentar la cultura de la pau. L'objectiu és fer saber a la ciutadania com s'està treballant per la pau arreu del món i quina part de responsabilitat hi tenim nosaltres. Les biblioteques catalanes associades a la UNESCO programen diverses activitats cada mes de febrer per fomentar la cultura de la pau a través de diverses exposicions, conferències, hores del conte i tallers. A Terrassa, la Biblioteca del Districte 2, com a biblioteca associada a la UNESCO, va ser la primera a commemorar el mes de la pau i, posteriorment, s'han afegit a la iniciativa la resta de biblioteques de la BCT Xarxa. L'objectiu és fer saber a la ciutadania com s'està treballant per la pau arreu del món i quina part de responsabilitat hi tenim nosaltres. Una de les xerrades destacades ha estat la que ha donat el cooperant Xema Caballero. Caballero ha donat el testimoni de primera mà de la feina feta durant 20 anys recuperant i educant nens i nenes soldats a Sierra Leone. Per aconseguir-ho, el primer que es necessita és temps. ...saquen fuera todas esas cosas que están dentro de ellos, no, todo toda esa rabia, toda esa frustración, todo el horror de la, de la guerra. Y una vez que empiezan a sacar fuera, pues eh, empiezan, eh, a trabajar con ellos, no, es decir, ofreciéndoles oportunidades. ¿eh? Vas a dejar la violencia, lo que conoce hasta ahora y te ayudar, pues al colegio o, o a encontrar un trabajo, o a hacer una formación profesional. Sí, sí, la cosa es difícil, no es fácil. De ...la cuenta, son niños que han sido secuestrados muchas veces, eh, han sido drogados, han sido manipulados, niños les han obligado a, pues, a matar. A putar piernas, manos, a matar a su propio padre muchas veces. El temps que requereix és de més de sis mesos, però la majoria de vegades només poden estar amb els nens sis setmanes. A veces ni eso, con lo que un niño tiene ningún, ningún tiempo, ninguna oportunidad de, de sacarlo vivido, salen fuera del centro eh no coneixen no tenen una oportunitat, no poden ir al col·legi, no poden treballar, no estan no ens no, no han posat en paz conmigo sigo mismo i con la societat, que fa aquests ninis, vuelven otra vegada a otro grup rebelde. Para caballero la voluntad política es indispensable encara que difícil de trobar. Los instrumentos jurídicos a nivel internacional están ahí, eh, pero falta la voluntad de los estados, por decir, quién vende las armas a Boko Haram, quién vende las armas al Estado Islámico, quién está comprando el petróleo o la madera o salen hacen estos. Si estamos financiando realmente estos grupos. Cada cop és més difícil saber quants nens participen activament en guerres al món, i cada cop és més complicat treure'ls de l'engranatge bèl·lic interesa porque los niños son mucho más baratos, no dan problemas, si, si mueren se reemplaza, se reemplaça mucho más fácilmente que, que a un adulto, etc. etc. ¿no? La feina dels cooperants no s'acaba quan s'acaba la guerra. Molts cops tot just comença. Una guerra termina, Parece que termina cuando no hay más, más tiros, pero no es verdad. Todas las, las historias que hay detrás, eh, en España, después de la Guerra Civil, cuando terminó, y todavía seguimos porque nunca se han cerrado las heridas. ¿no? Entonces pasa lo mismo. ¿no? Y es un poco fomentar pues, el diálogo, el encuentro, el perdón, la reconciliación. ...pues a base pues de deportes, a base de hablar... ...a base de dar oportunidades de estudio a la gente... ...muchos se quedan por el camino... ...pero también hay muchos que salen adelante... ...y de cuando ves pues gente que ya... Eh, ...pues eso... ...pues hay que muchos maestros de escuela o de, de instituto... ...hay chavales que son taxistas... ...chicas que son peluqueras... ...gente que se casa, que crea su propia familia... ...que a pesar de los problemas, de la pobreza... ...pero salen adelante y luchan... Para que sus hijos no vivan lo que han vivido ellos... ...bueno pues dices... ...el trabajo hecho está valiendo la pena ¿no?... Aquí en un món globalitzat, la cultura de la pau passa en bona part pel respecte a la diferència. A la biblioteca del districte 6, al barri de Sant Pere Nord, hi ha un laboratori de creació adreçat als més petits perquè hi reflexionin. Porta per títol Arriba Pomelo. Pensem que és un laboratori que eh, el que està eh, Uh, diguem que el, el que ensenya una mica als nanos és la, el, el tema de la diferència, no? El, el, el Pomelo és un elefant, que és una mica diferent, té una trompa molt llarga, molt llarga, molt llarga, i això el fa diferent, però al mateix temps també el fa molt especial. I, de fet, volem que els nens entengui que no tots som, tot, som iguals, som diferents, i que això és una, és una cosa positiva, no? anirem a la sala infantil, estan tots preparats, tots tenen el seu la seva acreditació, fem una part de, de, de benvinguda i acreditació, allà expliquem una mica per sobre el tema, intentem que, no, buscar una mica d'atenció, no? que els nens pensin que, que trobaran, expliquem què és un laboratori, els expliquem què és un laboratori. Un cop entrem aquí, eh, els explicarem uns contes del Pomelo, eh, i els llegim, els parlem, parlem de per què pensen que és diferent o no, per què ells se senten iguals o diferents que els altres, i això els ha suposat alguna vegada algun problema el fet que hi hagi nens de diferents nacionalitats, nens de, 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 de diferents cultures, amb diferents formes de fer, això jo crec que en el fons enriqueix moltíssim els nanos. Uh, ho veuen com una cosa... Amb, ho, ve, ho, ve, ho veiem cada tarda a la sala, ho veiem amb les visites escolars, ho veiem amb els adults, però sobretot amb els nens. És, és, és natural entre ells. Uh, Se senten molt bé, no, no, no hi ha cap problema amb això. Hotelers i restauradors expressen la seva disconformitat davant la campanya d'informació sobre la nevada que havia de caure de forma generalitzada a tot Catalunya el passat cap de setmana. Algunes veus consideren que s'ha exagerat i que s'hauria de fer un esforç per delimitar més les afectacions en funció del territori. Es torna, per tant, a obrir el debat. El mes de febrer s'ha tancat amb neu, sí, tot i que ni han estat les quantitats esperades ni s'han produït incidents amb les conseqüències previstes. El Ripollès ha estat emetent a l'estat del temps i la mobilitat de les persones ha estat condicionada a les alertes que ha fet arribar la Generalitat a la ciutadania. Però la realitat amb què s'ha topat la comarca del Ripollès és lluny de les previsions que alguns sectors han qualificat d'alarmistes i que han afectat no únicament a particulars, sinó també a empresaris de la restauració i hostaleria. Les dues valls del Ripollès, la vall de Camprodon i la vall de Ribes, han estat les zones que més han notat l'episodi de mal temps d'aquest cap de setmana. Les màquines llevaneus han estat netejant constantment les carreteres principals de la comarca i la circulació, tant dissabte com diumenge, ha estat força bona des de primera hora del matí. Els bombers de la Generalitat només han hagut de fer un parell de sortides aquest cap de setmana pel mal temps. Molts visitants que estaven aquest cap de setmana pel Ripollès explicaven que estaven al cas de les previsions, però que també trobaven que moltes vegades vorejaven l'alarmisme, una opinió compartida també per la gent del territori. Eh, hem anat fent un seguiment, com suposo tothom que havia de pujar aquí el cap de setmana, hi havia neu, però confiem en les llevaneus i en que tota la infraestructura d'aquí està ben muntada. Esquí... No hem pujat a les estacions d'esquí, això sí que no hem pogut fer-ho, perquè no hi ha cadenes. Eh, tot el que sigui preveure alguna possible catàstrofe és interessant, el que passa és que crec que aquesta vegada, o per la gent que estem més acostumats a veure la neu, no ha sigut res. La neu ha estat més abundant a les cotes més altes tant dissabte com diumenge. A la resta de la comarca, però poca neu, i sí, més pluja amb alguna marçada com ara Sant Joan de les Abadeses. Si bé la jornada poliesportiva del cap de setmana ha estat afectada per les previsions amb el temps, també ho ha estat el sector de l'hostaleria i la restauració de la comarca, que consideren que és necessària la informació que es dona sobre incidències meteorològiques. Han apuntat que moltes vegades, però, arriben a un punt d'alarmisme que no és beneficiós pel sector. Puc parlar del meu cas en concret, no? Sí que hem tingut anul·lacions de reserves que teníem fetes amb dies d'antelació i bueno, una afectació, podríem parlar, en el nostre cas, podríem parlar d'un 20-25% d'afectació directa. Penso que, o pensem que no cal eh, ficar la por a la població amb tants dies d'antelació i, que, i que per curar-se un sense salut Uh, ens fan mal als altres, que és de los que visquem. Ja és una temporada que està sent complicada. I, te, i tenim que dir que els pobles cada vegada estan més ben preparats, com podeu haver vist als carrers de set cases estan nets, i el que preguem és que aquesta tendència d'alarmar la gent disminueixi i, i no sigui tan, tan tràgica. No? Pues ens ha incidit una mica per l'alarmisme del cap de setmana, però tampoc ha estat exagerat. És més de febrer que nevi al Pirineu, jo penso que és de les coses normals que hi ha. Penso que quan es, quan es fan aquestes, aquestes crides de, del temps haurien de començar a especificar una mica els espais, els, és molt diferent a eh, Vall d'Aran, Cerdanya o Ripollès, i això haurien d'explicar, el Pirineu és molt gran. En el cas de Camprodon es veien carrers insualment buits com l'aspecte que tenia diumenge al carrer València o la plaça Doctor Robert. A Ribes de Freser, des de l'oficina de turisme, explicaven que ells, per exemple, havien tingut al voltant d'un 50% menys de consultes que en un diumenge normal. Amb la previsió meteorològica es, es maximitza una mica el fenomen i tothom va publicar fotos de Ribes de Freser amb boira, o neu i tal, doncs la gent té aquesta tendència ara a espantar-se perquè no té la mateixa confiança que tenia abans. A la resta de la comarca, la neu ha estat testimonial. No s'han registrat incidències amb danys personals. Aquest és un motiu de felicitació. No obstant, és també la cara i la creu d'un cap de setmana que es preveia del risc. La creu, la situació d'alarmisme, que s'ha creat segons algunes veus de particulars i provenients d'associacions i empreses vinculades amb el sector turístic, així com també de l'administració, tant local com comarcal. Potser és una alarma que es fa massa grossa, també és veritat que si no es fa i llavors hi ha carreteres col·lapsades, hi ha coses, doncs també ens queixaríem. És una cosa difícil, jo puc entendre que tampoc ho saben perfectament, no és matemàtica pura. Però bé, mai estem contents. Si no es fa perquè es fa, jo crec que a vegades es fa massa, però també a vegades el fer-ho podria ser que també ajudés, que no hi haguessin accidents, que no hi haguessin taps. És complicat, jo puc entendre que a aquesta gent els fa mal però bueno, una mica de paciència i perquè tots, hem, tots mirem el millor, però tots ens equivoquem. Un debat sobre on ha d'estar l'equilibri entre la informació i l'alarmisme que novament s'ha posat sobre la taula amb aquest darrer capítol meteorològic. Un capítol meteorològic que ha deixat com a principals beneficiades les estacions d'esquí de Baiter 2000, tot i no poder obrir aquest diumenge, i Baida Núria, que després d'aquestes nevades ha acumulat ara gruixos de més de 50 centímetres de neu nova. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Fins aleshores, que vagi bé.